El PSC ha desaparegut de Flix. Ahir els 5 regidors, entre ells l'alcalde Marc Mur, van oficialitzar la seva baixa del partit i a partir d'ara seran regidors no adscrits. En el ple ordinari d'ahir, l'alcalde, entre llàgrimes, va justificar la seva decisió dient que el PSC d'ara no és el mateix que abans i va acusar la direcció del partit d'autoritària i intolerant. Jo aquesta mateixa tarda m'he formalitzat la baixa com a militant de partit, tot just abans de començar de pujar aquí al ple. Me consta, perquè he sentit declaracions d'algun càrrec de la direcció del Partit dels Socialistes que són perfectament coneixedors de la decisió que hem pres i, per tant, tal com els hi posava el correu electrònic, me donava de baixa per motius que em consta que són sobradament coneguts per vostès. L'agrupació de Flix avui desapareix i això és el que passa avui. A Flix segueixen existint socialistes, per suposat. Segueixen existint socialistes que treballaran pel procés i pel dret a decidir, per suposat, que ho farem des de fora del PSC, molt al nostre pesar. Nosaltres no ens n'hem anat d'enlloc, ens han empès a marxar. Mur no va detallar quin serà el seu futur polític, però sí que va argumentar que la reunió que avui han de mantenir amb altres representants del sector crític del fins ara PSC ha de ser cabdal per a formar una futura organització. És molt fàcil veure com ara en les enquestes se fan blocs i hi ha molta gent que prescindeix completament. Al fer un bloc o al fer l'altre prescindeix del PSC, no el té en compte. Per això és molt important el que es farà demà a Barcelona el dia 21, és a dir, que els que ens anomenen crítics tinguéssim la suficient capacitat i siguéssim prou responsables per sortir de Barcelona demà organitzats, en una mínima cohesió interna i en un full de ruta marcat. Jo penso que nosaltres pròpiament, per pur egoisme ho necessitem, però també si hi ha bo pel país i ho necessita el país. És bo que es vegi que hi ha més socialistes fora avui que dins del PSC. L'alcalde va rebre en el ple el suport d'una 50ena de veïns i també de la diputada dels Discols, Núria Ventura, que va destacar que altres agrupacions del PSC podrien seguir l'exemple de Flix. Bé, és evident que hi ha grups municipals i hi ha agrupacions arreu de les Terres de l'Ebre i de tot Catalunya que estan en la mateixa situació i que, per tant, més pront que tard hauran de prendre decisions perquè la ciutadania el que no farà serà esperar-nos molt més temps a que estiguem aquí resolent els nostres conflictes interns, no? A més dels 4 regidors i l'alcalde, en els propers dies la quarantena de militants que tenia el partit a Flix es donaran de baixa. El PSC havia format part de l'equip de govern a l'Ajuntament des del 1979, any de les primeres eleccions municipals de la democràcia.